Hola, què tal? Com estan? Salutacions als espectadors de l'Entrellat que esteu seguint el programa tant per televisió com en l'emissió per internet, també els que ens esteu veient per la xarxa Més. Nova edició de la tertúlia política de les Terres de l'Ebre a Canal 21, esta setmana en petit format, amb Joan Castor Gonell, exalcalde de Sant Jaume d'Enveja i diputat del PSC i delegat de gestió de persones i talent de la Diputació. Què tal, Castor? Hola, bon dia. I també saludem al nostre company i col·laborador, Manel Macià, també exregidor de l'Ajuntament d'Amposta. Què tal, Manel? Hola, bon dia. Un plaer. Gràcies, un plaer. Bueno, una setmana que està marcada pel debat d'investidura al candidat del Partit Popular, Alberto Núñez Feijóo, a la postre guanyador de les eleccions generals del passat 23 de juliol, però que, bé, veurem com acaba la cosa. En tot cas, debat a diverses bandes durant aquesta setmana. D'una banda a Madrid, on Feijóo busca una investidura gairebé impossible. De l'altra a Barcelona, amb el debat de política general, que mira de reull a les converses per la negociació del govern a Espanya. Veurem a continuació, sentirem més ben dit, una sèrie de talls. El primer és el del candidat, el de Núñez Feijóo, que este dimarts presentava el seu programa en un debat d'investidura que poden arribar a sortir bé del tot. Parlava, en aquest cas, en el tall que sentirem d'anomalia democràtica, el fet que Carles Puigdemont puga decidir si Sánchez és president o no. El sentim. Que el señor Puigdemont decida si el señor Sánchez es o no presidente del gobierno de España es una anomalía democrática sin precedentes. Pero es que además... Es que además, el señor Sánchez ya no con el señor Puigdemont, es que el señor Sánchez sin los diputados de Bildu no es nadie. El señor Sánchez sin los diputados de Esquerra no es nadie. Por consiguiente, comprendo que no venga aquí, porque no tiene cuajo, a presentarle a España su proyecto político. No tiene cuajo. Una expressió que me comentaves, Manel, que t'ha agradat. Analitzem primer aquesta intervenció de Feijóo, si vos sembla, i després anirem avançant perquè tenim també no la de Sánchez, sinó la de l'exalcalde de Valladolid, i també sentirem a Pere Aragonès. Bueno, no tiene cuajo, no. Me sembla que dins del Congrés no és una paraula massa escoltada. Em sembla fins i tot masclista, no? I ara... Cuajo. No, és com no tens... Hi ha altres expressions que poden ser similars. No tens ous de venir aquí a defensar-te, no? Muestra tu hombria, no? Quasi. A veure, estem fent política. Jo crec que ell el que està dient, no? Aquesta anomalia democràtica, l'anomalia democràtica és demanar un tamallazo, com l'està demanant durant aquests últims dies, fent aquesta pressió al PP i al PSOE perquè alguns dels diputats votessin a favor de Feijóo. Jo crec que quan ell parla d'aquesta anomalia democràtica, ell mateix hauria de fer mirar què està demanant i què està dient d'això. A més, perquè ara ja no és el PP a tota Espanya, és PP i Vox. És PP i Vox. Són un pack. És tot aquest centre dreta i fins i tot extrema dreta que van junts, de la maneta, crec que són 140, ho escoltava ahir, 149 ajuntaments i unes quantes diputacions i unes quantes autonomies. Per tant, ells són els que estan blanquejant l'extrema dreta, ells són els que estan blanquejant aquells que no volen la democràcia i això no sé si és tenir cuajo o no, tenir cuajo, però de democràcia no en sabem massa. Castor. Bueno, jo crec que estem assistint en un debat d'investidura una mica carregat de
de disbalance, per dir-ho d'alguna manera, per part del Partit Popular, no? En este tipus de llenguatge que s'utilitza, en insults de cara al president, en delegar la resposta en un altre diputat. Bueno, d'alguna manera, pues això, jo crec que sí, el que diria Manel, no? Una, per lo menos, falta de sensibilitat democràtica en tot el que està passant. Li sentia dir este matí també, en una de les seves intervencions, que Feijó, que ell també tenia la possibilitat de pactar en Junts, però que no ho volia fer, o que no ho feia, no? per d'alguna manera mantenir la cohesió d'Espanya, pel tema de la llei d'amnistia, per totes aquestes coses. Jo crec que, bueno, se deixava també, que suposo que si hagués volgut avançar en el tema de pactar en Junts, pues possiblement hagués perdut a Vox i tampoc no ho podria fer, i això se ho amaga, no? D'alguna manera. Ho dic perquè, bueno, al final crec que Feijó ha volgut avançar ja el debat este de la seva investidura, descalificant, anant en contra de Pedro Sánchez, en contra del Partit Socialista, perquè, bueno, encara ens trobem en això, en este debat de la seva investidura, que, bueno, encara s'ha de produir la votació, previsiblement se perdrà, no podrà ser investit president, i després encara ha de vindre, vull dir, hem d'anar per pantalles. El que no podem ja és això, no? Insultar el president com a covard perquè no entra al debat, voler parlar ja de l'amnistia, totes aquestes coses, quan això té que vindre després. S'ha de produir la votació, s'ha de confirmar que realment no té prou recolzaments per a ser president, i suposo que el rei després li haurà d'encarregar a Sánchez que intenti formar govern. I a partir d'aquí, pues, veurem una mica el que passa. Hi ha algunes opinions de polítics i de periodistes a Madrid, especialment, que veuen més este debat d'investidura com una moció de censura al president en funcions. No sé què en penseu. Fins i tot a ell se li va escapar alguna vegada moció de censura quan estava parlant, no? Però ell va començar en esta trampa, no? Que se va fer una trampa, no? Només començar el discurs va dir que, clar, ell podria ser president, però això és una trampa, perquè si pactes en Junts, està clar que no pots pactar en Vox, no? Són dos extrems en este aspecte de com entenen la política, per tant, no podrien pactar. I també jo crec que el PP s'equivoca en l'aspecte de no fer taula rasa. O sigui, quan tu veus que, i poso l'exemple del Sinn Féin, l'IRA, i pacten a l'acord d'acabar amb el terrorisme, allí el líder del Sinn Féin va a la reina i són demòcrates. ¿Vale? I aquesta gent no passa fulla. O sigui, la gent del PP no passa fulla sobre Bildu i sobre Catalunya en l'aspecte de l'1 d'octubre. Bueno, s'està intentant fer una amnistia, no? de tots els represaliats, que hi ha uns 4.400, en judicis, per al meu gust, injustos, i aquesta gent no vol passar una pàgina que s'ha de passar. Igual que es va passar l'ETA, que per sort ja no atenten contra ningú. I jo crec que això, este rèdit no, ja no li està donant. Bueno, jo suposo que encara hi ha molta gent que ho veu així. No hem d'amagar tampoc que la situació catalana és complexa. Els que del primer moment vam dir que s'havia de desjudicialitzar la política, que era moment de fer política en majúscules, si volíem que les coses sortiguessin bé. Sabíem, per almenys no ho he vist així, sabíem que era un xoc de trens difícil de solucionar, i que acabés com acabés això, no havien de haure ni vencedors ni vençuts, sinó que el que s'havia de fer és fer política i solucionar les coses. Jo crec que estem aquí. El que passa és que, bueno, veurem primer que res com s'acaba esta investidura de Feijó, després quan la tindrà encarregada l'actual president en funcions, a veure com pot avançar, si realment hi ha possibilitats o no n'hi ha. Jo crec que, bueno, ens trobem també davant de dos partits independentistes, Esquerra i Junts, que han de tindre molt clar també el que volen. Jo penso que al final arribar a acords és pactar i fer possibles les coses, si tant
tant tensem la corda fins que es trenca, doncs evidentment ja sabem que al final és tornar a repetir eleccions en els riscos que això comporta. Bueno, veurem al final... Però quins riscos comporta? És que els riscos, tornar a votar, no passaria res, no s'ha arribat a un acord, vull dir que tampoc ho veus tan malament. No, jo... No, t'ho pregunto com a... No, per a mi és un risc que hi hagi molta gent que dius que això està així, vaig votar a tres partits i ara votaré al PP o a Vox perquè realment tinguem prou força i acabés amb tot això. Pot passar el contrari? Pot passar el contrari? Te pot vincular cap als socialistes? M'estàs dient que hi ha gent de Junts que prefereix que no hi hagi acord i que anés amb repeticions d'eleccions? No ho sé. Bueno, doncs ja està. No ho sé perquè fa molt de temps que no hi parlo. Per això et vull dir jo que estem aquí, que segons com se comportarà cadascú, veurem quina és, perquè jo no hi he dit una cosa per una altra, tampoc no ho veig gens fàcil que Sánchez pugui ser investit president. Vull dir, veig que hi ha d'haure uns acords molt bons, hi ha d'haure molta voluntat per part de tots, i això evidentment no serà gens fàcil. Hi ha un marc, entenc que el marc de tota negociació tindrà que ser la Constitució, en el ben entès que molts sempre hem dit que potser també va ser hora que la Constitució es pugui modificar o es pugui retocar. Sí que és veritat que possiblement per això se necessiten unes majories que farà falta el PP i això tindrà les dificultats que tindrà. Bé, aquí estem. Clar, jo encara vull veure una miqueta això, no? Depèn com si s'acaben produint aquestes negociacions en Esquerra i Junts, però bueno, quin és el camí una mica que es dibuixa. Podria ser que algun d'aquests partits apostés per unes noves eleccions i llavors ho pot ser molt complicat. No ho sé, ho anirem... No, jo crec que entren, per almenys vist des de fora, els dos partits, crec que entren en la voluntat de, bueno, de tenir l'amnistia i d'avançar en aquest procés que estàvem nosaltres, no? En plan, bueno, mos entenem tots i intentem avançar. Jo soc partidari, i això és jo, soc partidari, que el referèndum ja l'han fet. Vull dir que demanar el referèndum ara ja no em serveix de res. El referèndum ja l'han fet i el van guanyar. Però, vull dir, hi ha altres coses, sobretot el d'aquesta gent que està sent jutjada injustament, moltes vegades en unes acusacions de 4 o de terrorisme, de 4 anys o de terrorisme. Si te sembla, ara parlarem d'això. Una altra de les frases que va deixar la primera jornada del debat va ser la que va dir el mateix Feijó, que va dir com que va vindre a renunciar ja a ser investit president, no? Va dir, tengo a mi alcance los votos para ser presidente del gobierno, pero no acepto pagar el precio que me piden para hacerlo. Que és el que hem estat comentant ara, tampoc s'entén quan hi ha hagut, o se sap que hi ha hagut, o des del mateix Partit Popular s'ha assegurat que hi ha hagut contactes amb Junts. Vull dir, s'ha explorat algun tipus de via. Clar, i és que és necessari, vull dir, és que al final per formar govern s'ha de fer una majoria parlamentària. Però és que se torna a fer la trampa, és el que comentàvem. Tu veus altres països, altres mentalitats democràtiques que al final el que fan és sentar-se i dir fem un programa de govern, mos podem sentar, mos entenem en este d'això, lo firmen i van a totes. I crec que és la manera. Crec que és la manera d'enfocar-ho. Si no mos entenem, si en els temes econòmics no mos entenem, si en els temes socials no mos entenem, en els temes culturals, els temes de l'ecologia no mos entenem, doncs bueno, potser tu has decidit, jo he decidit, però jo crec que és com s'han d'encarar les coses. Si el Feijó hagués arribat a Junts i al Vox diu, mos sentem tots a la taula i fem un programa i el poden tirar endavant tots, endavant, però jo crec que no és el cas ni com s'ha proposat ni res, no? En certes renúncies i certes... No, jo crec que encara estem una mica en la situació respecte al Partit Popular i a Vox, que no diré anar contra Catalunya, però sí avançar, sí avançar. Això els dona molt de rèdit al resto d'Espanya. Estem en la situació, també trobo jo, que havia passat en anteriors eleccions i ara se torna a reforçar, que al final té un pes molt gran sobre el govern d'Espanya, el que passa a Catalunya. Vull dir, al final, aquella època en què quasi, doncs això, qui arribava a ser president
del govern d'Espanya se decidia a Catalunya, doncs una mica en un PSC fort, doncs passa una mica això, no? Clar, això entenc jo que el que fa és posar el president Sánchez en la situació de... Jo entenc també que ell sí que entén la situació catalana, sí que és un polític, bueno, que molts ja l'hem qualificat d'un gran estratega i que entén la situació catalana i està disposat a millorar-la, a solucionar-la, tot i haver les dificultats que hi ha. No? Jo crec que aquest camí és el que es té que explorar i el que es té que treballar. Evidentment pot ser el que deia abans, no? Pot ser el PP, i no cal que ni parlar-ne ja de Vox, però bueno, estan anclats en aquesta situació de que el resto d'Espanya els va millor si clar, el de Catalunya no es toca o es va en contra. Bueno, és que el PP mos havia venut que Feijó era diferent, no? I ahir, crec que va ser RAC1, estaves escoltant un discurs d'ell, i La Vanguardia ho va treure també en paper, un discurs d'ell nacionalista, parlant en gallec, demanant més autonomia per a Galícia, i ara fot un discurs ahir al Congrés totalment reaccionari. Bé, aquí podria ser un debat que es podria obrir i que seria més llarg, que és el fet del PP davant el mirall o l'espill de Vox. I també com entendre's, que això després ho veurem en les imatges de l'acte del PP d'aquest cap de setmana. Feijó no està dur, no està fort al partit, jo crec que. Perquè jo crec que Ayuso li fan canviar les dinàmiques que ell porta i que ell volia aplicar. Tinc la sensació aquesta, perquè aquests canvis de discurs, aquests canvis durant la campanya es va veure molt també, no? Sí, jo crec que sí, això és una part, i encara trobo que també influeix molt la gran dependència que té de Vox, vull dir, els necessita. I llavors, clar, això condiciona... No, és que van de la manita. Clar, condiciona molt, van molt a una, clar, això condiciona molt, doncs això, el discurs, la manera d'actuar, les pretensions, clar, van molt condicionat per la companyia de Vox. El breakpoint del primer dia d'investidura va ser la primera rèplica que en teoria havia de fer el president en funcions, Pedro Sánchez, però no va ser així. Finalment va ser el diputat Òscar Puente, l'exalcalde de Valladolid, qui va aparèixer i qui, entre altres coses, li va recriminar a Feijó el fet que ell demana governar el partit més guanyat quan ell, havent guanyat les eleccions municipals a Valladolid, no és ara mateix l'alcalde. L'escoltem, en aquest cas, parlant sobre Catalunya, acusant el Partit Popular de piròmans i també de fer de don tan credo. No hay nada más caro para un país que un gobierno que no hace política. Su actitud cerrada hoy a cualquier salida pactada que mejore la convivencia en nuestro país demuestra que no han aprendido nada. La soberbia se lo impide. Ustedes quieren seguir en Cataluña con el doble papel de pirómano y de don Tancredo al mismo tiempo, exacerbando el enfrentamiento para que cuando llegue a extremos inasumibles mirar para otro lado. Clar, d'aquestes declaracions es pot entendre el que veníem comentant, no? Una cosa és... el problema que té el PP en les seues dues vessants, no? La del PP potser de Madrid o del centre, o un PP més jacobí, en un PP més perifèric on les sensibilitats són unes altres, i això li està donant problemes i li pot portar problemes de cara a arribar a pactes per a poder formar un govern. Pactes que, d'altra banda, fa unes dècades aconseguia en el Partit Nacionalista Basc o en Convergència i Unió. Però bàsicament és ell qui es tanca les portes a aquests pactes, també, en aquesta actitud, i més ajuntant-se amb qui s'ajunta, no? Sortint de la feina, escoltava ahir a la ràdio que tothom estava flipant sobre l'Òscar Puente, no? Aquesta, i que Sánchez no s'hagués presentat, no? Sinó que va delegar en Òscar Puente. També s'escoltava que en una persona que... Ho sabien poques persones que contestaria a ell, saps? I que fa una setmana que s'estava preparant aquesta rèplica, no? I que, bueno, s'ha de demostrar que va anar a de vuelo, no? Perquè li va treure l'olor del narcotràfic, la fotografia, no el narcotràfic, la fotografia amb el narco, no? Cosa que Sánchez probablement no pot treure-ho. Però ell sí que es va treure aquesta foto,
I, bueno, però per la part del PP sí que s'ha vist que, bueno, no m'ha agradat gens aquesta intervenció, perquè Cuca Gamarra fent unes declaracions este matí que no es podia permetre aquesta insolència al Congrés i tot això. O sigui, jo crec que ha sigut un cop d'efecte del Mago Sánchez, un altre cop, que sempre treu un conill a la xistera. Bé, jo crec que una mica el que comentàvem abans, no? Que el PP en aquest cas, i potser ara ja més Feijó, és molt previsible. No? Llavors, clar, tots pensàvem ja que, com hem dit abans, que enfocaria més aquest debat d'investidura com una moció de censura. No? Clar, llavors entra, doncs això, no? Se salta la pantalla en la que estem i ja se'n va en aquest atac directe a les possibles pretensions del president Sánchez i clar, jo crec que, bueno, doncs, com ho vam dir abans, no? En aquesta capacitat que caracteritza el president, en aquesta, normalment, estratègies que sol utilitzar, és el millor que podia fer, no entrar ell en aquest debat, perquè no era el que tocava. Jo crec que ja vindrà, és evidentment, que Sánchez no s'escaparà de parlar sobre tots aquests temes quan sigui el moment, però ara no era el moment, estàvem en el debat de la investidura de Feijó i entrar ell a debatre doncs era doncs això, anar al terreny que volia Feijó ja saltant aquesta pantalla i anant directament contra, no, en aquest bueno, plantejament com una moció de censura o començant a debatre ja el que pugui passar d'aquí unes setmanes. Bueno, una mica l'estratègia ha sigut bona. L'ha ningunejat també, Sí, tant, clar, sí. L'estàs afonant, no? Perquè l'ha ningunejat, li ha posat un espill davant d'un exalcalde que d'alguna manera, doncs això, per un pacte entre PP i Vox, doncs ha deixat de ser alcalde. Correcte. Bueno, una mica per a que xafe de peus a terra perquè es fa, doni un bany de realitat. Que tu fas el mateix. I que, molt bé, i ja està. I és el que és. Això, bueno, jo ho pensava estos dies, també, no? Al final, bueno, pues les regles democràtiques són les que són. Això mos ha passat a molts, de guanyar les eleccions, d'ajuntar-se dos, tres partits, inclús dretes, esquerres, unionistes, independentistes. Això és la bueno, democràcia. És així, clar, i que no podem fer és rasgar-nos les vestidures parlant de pactes antinaturals, de pactes de perdedors, bueno, és el que hi ha, són les regles democràtiques i un quan juga en aquest joc pues ja sap que aquestes no, coses passen a i mi, és lògic. Això ho he criticat. No s'ha d'enfadar ningú. Ho he criticat moltíssim. I a partir d'aquí comencem i treballem i fem el que haguem de fer. Ho he criticat moltíssim aquí quan ha sortit alguna declaració d'algun alcalde o alcaldessa aquí dient pacte de perdedors. No? Això és un... És el joc. Ne tens 5, ne tens 6, ne tens 10, ne tens 11. Ja està. I qui suma més, al final, és qui pot fer govern. Sí, sí. No? Sí. Dic jo que és el primer que hauria d'entendre Feijó és això, i no per això, entrar en algunes coses que han entrat, com hem dit abans, recorrint al transfuguisme i coses d'aquestes, a l'insult, aquí es demostra o sigui, una mica la cara. Recorrent al transfuguisme ja és dir que no puc fer res, només poden vindre els altres enganyant-los, al final. Aquí reflexo una mica doncs això, no? El valor que ells donen a la democràcia, el nivell polític que tenen i d'alguna manera doncs això, no? Quin és el seu camí a seguir i com se comporten. I és el que crec jo que no s'ha d'intentar bueno, evitar i possiblement doncs per això passen aquestes situacions en què estem. Mentrestant a la Ciutadella, pressing Esquerra. D'una vegada tenim el tall d'Aragonès, que el sentirem a continuació, demana en este avui posat a Madrid, demana que l'amnistia és inevitable i espera rebre en els pròxims mesos a Puigdemont i a companyia a Barcelona, que a Catalunya. Sentim el president Aragonès en el debat de política general que coincideix en el debat d'investidura de Feijó. Per això, l'amnistia és inevitable i passarà. Estic convençut que serà una realitat. I espero que en els propers mesos podré rebre al Palau de la Generalitat el president Puigdemont, a la Marta Rovira i a la resta d'exiliats i exiliades, com ho vaig fer amb els presos i preses polítiques. Sabem que l'amnistia no només és necessària, sinó que serà una realitat. Deien que era impossible, però passarà. És inevitable. Però amb l'amnistia no n'hi ha prou per resoldre el conflicte amb l'Estat. L'amnistia no és el punt i final. És el punt de partida. Per deixar de mirar
què ha passat en els darrers 10 anys i començar a parlar de què ha de passar en el futur. I aquí vull deixar molt clar que amb l'amnistia en camí ha arribat l'hora d'obrir pas perquè Catalunya decideixi el seu futur. La legislatura que ara comença a l'Estat, la legislatura 2023-2027, només es pot entendre com la que permeti a Catalunya fixar les condicions per votar. Des del 2012, el Parlament ha instat a l'Estat a una negociació per poder votar sobre el futur polític com a nació. Ara tenim l'oportunitat d'obrir i entrar en aquesta negociació amb la feina feta dels darrers anys i amb la conjuntura d'avui. Cal que el proper govern de l'Estat obri aquesta porta i cal que el candidat Sánchez en prengui nota. Bé, Esquerra aquí ja veu a Pedro Sánchez com a futur president. Comentava que hi havia Pressinger, perquè este matí Junts ja li ha demanat eleccions i no hi ha un canvi de rumb. Des del PSC s'acusa a Esquerra de governar també sense rumb. Diu que el país no falla, falla el seu govern. Bé, no sé com valoreu la situació de la política catalana, una miqueta estranya. Està una miqueta estranya aquestes setmanes. Bueno, està parada, no? Està parada, bàsicament està parada. I veient el que ha de passar a Madrid. Gràcies per l'assistència. Està parada. Està parada, està parada. Sí. Bueno, jo crec que fa molt temps que està parada. No és només les últimes setmanes, sinó que fa molt temps. El que passa que, clar, això vol diluït una mica en els processos electorals, que si generals, que si municipals, però bueno, ho deixem una mica de costat. Però jo crec que fa molt de temps que està parada. Tenim un govern molt debilitat a la Generalitat. Jo coincideixo, no?, en aquesta proposta de que, bueno, o es fan eleccions o s'arriba a acords per a impulsar aquells acords de govern importants en temes molt importants que necessita la ciutadania. Jo crec que ara també d'alguna manera, i és lògic també que s'aprofite la conjuntura, no?, però este debat de l'Estat a Catalunya, no?, que s'utilitza o que se centra en una mica, pues, això, no?, la investidura de Sánchez i això, pues, penso que no és el que toca, que el que hem de fer és afrontar els problemes que hi ha a Catalunya i, com dius, això, no? Jo veig fa molt de temps, pues, això, un govern dèbil, sortint d'aquell acord inicial entre Junts i Esquerra, un canvi de govern, on se queda Esquerra Republicana tot sola, i, bueno, jo crec que s'han de prendre decisions, suposo que deuen estar esperant el moment més oportú, més adequat, però jo penso que sí, que estem en una situació quasi de paràlisi, i llavors el més normal seria o convocar eleccions o possibilitar l'arribar a acords que ens permetin avançar en aquells temes importants que tenim a Catalunya i que jo crec que la ciutadania també ha deixat ja molt clar, pues, això, no?, bueno, que és important avançar en totes aquestes coses. Catalunya ha perdut basa en moltes opcions que tenia i, bueno, i és ja urgent començar a treballar i a posar-nos piles. Manel. Bueno, el debat de política general serveix per a marcar les línies del curs polític, bàsicament, per com entengui la gent. Illa no ha parlat de l'amnistia. Bueno, ja ho parlarà Pedro. És un tema molt important, com per a no parlar-ho. Jo crec que el curs polític, este curs que s'obri, el de l'amnistia sortirà, i sortirà molt, tant al Parlament com al Congrés, però estem parlant del debat de política general en els temes tant que presenta el govern com que presenta l'oposició. Bueno, però en tot cas, l'amnistia no és una cosa que, com a tal, atenga a la Generalitat o al Parlament català. Mira que ha tret pit, Esquerra ha tret pit d'això, no?, i ha dit que estava fet, i cosa que no... Bueno, encara... Primer, ha de ser constitucional. Ha de ser Sánchez president. Han de passar una sèrie de passos. Sí, però a lo que me refereixo és que a lo que s'afecta els partits, la Generalitat no té cap competència en poder fer una amnistia o com li vulguin dir. Però sí que els partits que hi són... El que jo li he vist és un discurs una mica triomfalista en aquest aspecte i m'ha sorprès, perquè encara no hi ha res clar. No hi ha res clar. O sigui, no s'ha fet lo del català encara a Europa? I ja estàs dient que tens l'amnistia? Li ha dit al ministre que de moment no. Bueno, i és clarament un partit i un govern
que no té força al Parlament, ja, això ja se sap, i això està parada, probablement també ve d'aquí, perquè si mirem el resum de lleis aprovades i de coses aprovades, segurament serà mínim respecte a altres mandats, segur, si fem la valoració. I m'estranya que Junts demana eleccions, perquè sóc de l'opinió que crec que estan més a prop d'entrar al govern un altre cop. Crec que és una opinió que... Bueno... A un govern en esquerra? Un altre cop, sí. Crec que l'acord a Madrid pot beneficiar un retorn de Junts al govern. Un acord de Junts en el Partit Socialista a Madrid podria... També és un acord en esquerra, s'entén? Sí. Pot beneficiar un retrobament de Junts, un reenamorament de Junts. I deixar el PSC, en aquest cas, com a gran partit de l'oposició. No sé què en penses, Castor. Bueno, no sé, jo el que veig en aquestes declaracions del president Aragonès és el mateix que en Feijó, un símptoma de debilitat. Ell en aquest moment no tenia per què parlar d'amnistia. Un altre gran polític com és Salvador Illa no en parla, perquè en aquesta pantalla encara no m'ha arribat. No correspon. Ja, per això. No correspon. Jo crec que no correspon, Sí, no correspon a Catalunya, perquè bueno, encara el rei li ha d'encarregar que formi govern, encara s'ha de parlar. Jo crec que aquí Esquerra el que està veient és que no és protagonista de res, com molt bé diem abans, no? Ja dona per fet que Sánchez serà president i sembla que qui té la clau de volta de tot és Junts. Si us fixeu aquests dies, ja no se'n parla d'Esquerra. Esquerra ja està. No protagonitza res. No dona titulars. No dona titular de res. Vull dir, la faena sembla que estigui en mans de Junts i del Partit Socialista. No? Jo crec que això, les paraules del president de la Generalitat, el que reflexen és això, és una voluntat de recuperar una mica aquest protagonisme, de veure què passa i aprenent una vegada més unió, no?, que comentava ara Manel, de Junts i Esquerra. Bueno, jo crec que, si mateix no ho he entès malament, crec que Puigdemont d'alguna manera s'apartava de tot això, no volia, ella estava, no volia alinear-se en els preceptes d'Esquerra, que ella estava fent els seus plantejaments. No sé què passarà, vull dir, no ho veig fàcil, això podria ser una sortida, però no ho veig fàcil. Jo veig molt més clar que bueno, se convoquen eleccions més a curt termini o a mig termini, perquè s'hauran de convocar. Queda veig un any, molt més clar, no? Aproximadament. Sí, per això, encara que s'arribi al final, jo veig molt més clar, doncs això, no?, que el futur president de la Generalitat sigui Salvador Illa, que una altra cosa. Déu mos agafa confessat. Déu mos agafa confessat, diu Manel. Bé, en tot cas. Déu mos agafa. Bueno, Déu ja mos va confessar en estos 10 anys que portem de paràlisis i coses rares, ja mos va ajudar Déu, suposo. No sé si queda més de Déu perquè mos torna a ajudar. Entenc que era un xascarrillo. Ho entenc tot, però jo no ataco mai així d'esta manera i parlo de la realitat. No era un atac, eh? Bueno, és igual, són comentaris com els del Guajo de Feijó. No. Sí, home, sí, és el mateix. Bé, anem a qüestions més locals, que déu-n'hi-do també. El delegat del govern a les Terres de l'Ebre, el republicà Albert Salvador, ha mostrat la seva preocupació pels terrenys del nou hospital. Encara no disposin del vistiplau de l'ACA ni de la CHE, que avaluen la inundabilitat d'esta zona. En aquest sentit, Salvador ha recordat que el Departament de Salut espera des de fa gairebé un any que l'Ajuntament de Tortosa cedisca els terrenys. L'Ajuntament va comprar aquestes finques a finals del 2022 per un valor de 615.000 euros. L'alcaldessa en aquell moment, Meritxell Roger, afirmava que els terrenys complien tots els requisits que havia marcat Salut. Aquí o Salut no va demanar que fossin uns terrenys inundables o aquí alguna cosa ha passat. Castor. Bé, sembla que bueno, pues ara surt a la llum això, no? Que aquests terrenys d'alguna manera preparats per l'Ajuntament de Tortosa estan afectats pel flux preferent del riu i bueno, dependrà, suposo, dels informes que acaben fent la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre i l'ACA per a la disponibilitat d'aquests terrenys o que realment puguen ser utilitzats per a construir un hospital. Clar, llavors, clar, això ens porta a que bueno, analitzem en profunditat. No? L'Ajuntament de Tortosa realment ha fet una cessió de terrenys, té uns terrenys
per l'hospital, pel nou hospital de les Terres de l'Ebre? Bueno, pues possiblement no, hasta que no quede clar si realment se pot edificar o no. Perquè, clar, per molt que s'hagin comprat uns terrenys, si resulta que encara no tenim clar si complixen les condicions per a construir un hospital o no, serà el primer que es tindrà que averiguar. Sí, fixeu-vos el tema de la inhabilitat. Si parem la imatge que estem veient a continuació, si la parem, si parem el vídeo, podem veure que els terrenys són el que hi hauria, diguéssim, veiem aquí la carretera, a la banda esquerra. A la banda esquerra, no? Els terrenys de l'anterior hospital que s'havia de construir és la pastilla que hi ha a la banda dreta. Uns ara mateix, en teoria, són inundables. Això vol dir que els del costat també ho eren fa tant de temps? És que estem en una zona que és molt inundable. És així o no és així? És un fet, això. Vull dir, mos passava en posta amb Padesa i per fer una ampliació vam haver de demanar diversos permisos especials, fins i tot tenen que donar un certificat i una sèrie d'avaluacions per part de totes les entitats que estan en aquell sòl per poder, en aquell cas era fer una ampliació o per fer un nou hospital. Està clar que potser aquí es necessiten encara més garanties d'altres estaments, però que al final es pot fer, perquè si aquí te puja 2 metres el nivell del riu, o 3, és tot inundable, tota aquesta zona, entens? Bé, jo voldria diferenciar una miqueta, perquè això afecta molt aquest reglament del domini públic hidràulic sobre el flux preferent, afecta molt a Sant Jaume i a l'Ebre. I una cosa és la inundabilitat, que a diferents zones estan qualificades com a zones inundables, i l'altra és el de flux preferent del riu. És diferent. Hi ha un reglament que ho regula, i crec recordar que quan es va aprovar aquest reglament, també així una mica per decret i allò que passa al mes d'agost i aquestes coses, fa anys, resulta que Sant Jaume i Deltebre pràcticament no podien fer res perquè més de 3/4 parts del seu terme municipal estan dins el flux preferent del riu. Ho dic perquè així a grans trets la zona inundable se podia, o la edificabilitat en una zona inundable se podia arribar a acceptar en unes mesures correctores. En el tema del flux preferent del riu és diferent. Possiblement ja no entren les mesures correctores. Vull dir, se pot o no es pot, depèn quin tipus d'equipament. I crec recordar jo que sortia molt clar, identificat allí, que hospital en flux preferent no era un ús compatible. Ho dic perquè, clar, no és gens fàcil, s'haurà de mirar, me tranquil·litza i penso que és el que toca, que l'Ajuntament de Tortosa, l'actual equip de govern, està treballant per a la seva presentar al·legacions, perquè hi ha una modificació d'aquest reglament del domini públic hidràulic en referència al flux preferent. Jo me la vaig estar mirant i no vaig veure grans canvis en el que afectava a Sant Jaume i Deltebre, en aquest cas, en el problema que teníem. Possiblement aquí sigui diferent i potser aquestes al·legacions que s'han presentat per part de l'Ajuntament puguen donar els seus fruits, per dir-ho així. Però bé, se tindrà que, ja dic, me tranquil·litza això, que l'Ajuntament estigui treballant en aquestes converses tant en ACA com la Conferència Hidrogràfica de l'Ebre per a veure si realment hi ha una solució. Crec recordar en aquell moment que les solucions deixava una porta oberta per a aquests municipis que estaven afectats en més de 3/4 parts del seu terme municipal, que crec que Tortosa no entra aquí dins d'aquestes 3/4 parts de flux preferent. Només entraven Sant Jaume i Deltebre. Llavors, a veure aquesta modificació que s'ha fet del reglament del domini públic hidràulic, si pot permetre, però al final ho hauran de dir, perquè en tota modificació urbanística i tal, al final sempre necessites els informes d'aquests organismes, i sobretot per temes d'inundabilitat d'ACA i de Confederació, i suposo que, tot i que estem en aquesta situació d'ara, evidentment l'informe anirà ja de manera definitiva a la possibilitat o a si realment se pot construir un hospital o no. Veurem aquests treballs quin fruit donen i a veure com s'acaba. Clar, el més greu és que encara
definitivament no disposem d'uns terrenys. Tenim una proposta, haurem d'acabar de, o hauran d'acabar les administracions corresponents i aquests organismes de definir si és viable o no, però clar, no tenim la seguretat de tindre uns terrenys adequats per a construir un hospital. És una mica allò que es diu paràlisi per l'anàlisi, Hi ha una paràlisi total sobre este projecte, que va ser quasi l'estrella de tot el mandat anterior d'aquí de Tortosa, entre els socialistes i la Txell, en el cas d'això, que si estaven, que si no estaven, que si els tenim, que si no els tenim. Que si s'ampliava o... Que si s'ampliava, que si... va ser el tema estrella de tot això. Bueno, en el cas de Sant Jaume, si aquestes delegacions s'accepten, doncs, entenc que si voleu fer un CAP o si voleu fer un altre equipament, claro, o sigui, vos posaríeu els mateixos problemes, tindríeu els mateixos, o del Tebre, sí, si vol fer una rotonda més. Sí, però lo que esta insistència que he fet al principi, sé que hi havia una solució, segons dia este reglament, pels pobles on més de tres quartes parts del seu terme municipal estaven afectats per... Tortosa, no, però la ciutat sí, imagina't, la ciutat sí que està afectada. Jo, si no és que aquesta modificació última que es va fer pugui donar algun camí, fàcil no ho era gens. Bueno, a lo millor aquesta modificació i les al·legacions que s'han presentat per part de l'Ajuntament i crec que d'altres institucions o organismes pot donar peu a que això es pugui solucionar. Veurem que acaben dient aquests informes de l'ACA i de la Confederació. Més qüestions. La republicana Norma Pujol és la nova, o serà nombrada, nova directora de l'IDC. Recordem que Norma Pujol va ser regidora a l'Ajuntament de Flix, i també diputada al Congrés dels Diputats la passada legislatura. Així ho ha proposat el Consell Rector de l'organisme este passat 25 de setembre, després que el mirabetà Josep Maria Sáez hagi abandonat el càrrec per tornar a la gerència del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre per ajudar als pobles en la gestió del fons de transició nuclear. A la mateixa reunió també s'ha redesignat el també republicà Joan Juncà, representant del Consell Comarcal de la Ribera, com a vicepresident primer de l'IDC. Juncà, recordem que és regidor i exalcalde de la Torre de l'Espanyol. Bé, l'IDC és un d'aquests organismes que estan ahí, però a mi m'agradaria... Castor, tu que eres polític, Manel, tu que ja no ho eres, però que ens expliqueu realment l'IDC què és, per a què serveix? Bueno, a veure, jo és un dels temes o les preguntes que són recurrents, que hem parlat altres vegades, fa ja bastants anys que es va crear l'IDC. Jo crec que en aquell moment, si no recordo malament, era sobretot les seues funcions pel tema de la navegabilitat del riu i d'alguna manera aquest desenvolupament de les Terres de l'Ebre se centrava molt en la navegabilitat del riu i bueno, hi haurà uns anys que per això, que a través de l'IDC se va treballar molt en aquesta línia. Després també es van fer algunes altres coses així de promoció i tot això, no? Però pareixia que l'objectiu principal era aquell. Clar, en el moment en què el tema de la navegabilitat del riu és complicada, només se pot portar a terme algun tram, doncs sembla que allò decau una mica i no té l'interès que tenia. Sin embargo, l'IDC continua actiu. Jo, tot i que una mica això que diguis tu, tu que ets polític i ell que ja no ho és, d'alguna manera la meva valoració sempre serà la mateixa. Jo penso que l'IDC o necessitaria més contingut, o necessitaria altre tipus, evidentment, de pressupostos i de línies per a treballar i possiblement de competències, o traure-li-ho i posar-les a altres organismes ja existents. És una mica, crec jo, la valoració i l'esforç que en algun moment se tindrà que fer. O se'l dota de competències, contingut i pressupost, perquè al final les competències i contingut venen marcats pels pressupostos, o se'l dota i es treballa en una altra línia, o algun dels organismes ja existents, com pugui ser Copate o algun altre, doncs això, s'incorpora allí, evidentment s'incrementen també, que prou falta fa per a tot
pressupostos, dotacions econòmiques d'administracions superiors i treballem d'una altra manera, més genèrica, i simplifiquem una miqueta l'administració. La meva sensació és esta, que en el seu dia potser va tindre un sentit, no?, d'apostar molt per un tema. Evidentment, allí, en el tema del Consell Econòmic i Social i altres coses, se parlen i es treballen problemes o oportunitats del territori, però crec que li faria falta això, no? Contingut, competències i, evidentment, pressupost. Manel? Bueno, jo vaig a ser irònic. Són d'aquestes entitats posa-logos, o sigui, posa'm el logo de l'IDC, que jo t'apoyo molt, però no et dono diners. No. L'IDC t'apoya molt, te dona molt de suport per a fer un projecte, però no, en realitat no t'està donant contingut ni t'està donant pressupost per a fer un projecte. I això t'hi trobes constantment. Hi ha una sèrie d'entitats que ho són, i ho són així. Que està clar que et doni suport una entitat pública, està bé per a un projecte, però el recolzament econòmic, o en temps, o en tècnics, o en el que sigui, hi ha de ser per a un projecte que estàs començant o que estàs tirant endavant. Sí que va sortir per la navegabilitat, per fer este tipus de turisme fluvial que s'havia de fer pel territori, però que va derivar cap a alguna cosa de promoció. I també, no sé si gestor, no?, de la marca de la reserva de la biosfera, en certs punts es va parlar de que també seria lo de la reserva de la biosfera, però, per exemple, ara hauria pogut assumir perfectament el que són els fons nuclears. Seria el més lògic, no? Perquè és un institut de desenvolupament de les Terres de l'Ebre, o sigui, que té aquí un munt de projectes que són econòmics, que són industrials, i que pot treure en qualsevol moment i dir: ja, tinc este projecte, tinc estos fons, els poso i els aplico a qualsevol lloc. Això és el que hauria de ser un institut de desenvolupament. Tindre uns quants tècnics, anar pensant, no?, econòmics, socials, culturals, i bueno, que anéssim pensant quina és la situació d'ara, com podem millorar-la i aplicar-la, i si hi ha algú al territori que t'ho pugui fer. Bàsicament, jo crec que és això, he sigut cru en l'aspecte del posar logo, perquè crec que ha sigut una entitat que no s'ha sabut pivotar per a poder donar un servei. Té un pressupost mínim per el president i uns quants projectes menudets, i ja està. Vull dir que això, així no fem cap funció. Sí, jo, a veure, el que diem abans, no?, que potser en aquesta voluntat per desenvolupar el turisme llavors en la Vila del Riu podia tindre una mica de sentit en aquella ocupació, però ja com, tal com ha vingut avançant tot, i s'ha acabat una mica, s'ha vist clar el tema este, clar, perd una mica el sentit. Jo crec que estem en un moment que les Terres de l'Ebre tenen problemes importants, però al mateix moment tenen grans oportunitats. Sí. Ens trobem per temes de canvi climàtic, per temes de despoblament, pel que està passant, sobretot en l'àmbit rural, temes turístics, vull dir, tenim molta falta d'infraestructures, sí. Tenim molts de problemes, però al mateix temps tenim, entenc jo, estem en un moment bo en quant a oportunitats. Una d'elles podria ser, per exemple, el dels fons nuclears, com tu comentaves, no? Clar, sí, jo abans ho diria per això, no? O el dotem de contingut i li donem ocupacions i competències. I una governança també, no? Una governança també, i pressupostos, i ho encabim tot allí, o desmuntem i fem el de més. És clar, important creure això. Resulta que llavors, per part del govern de la Generalitat, per exemple, se recobreix en temes d'industrialització i tal, altre tipus d'organismes com Acció 10, d'alguna manera vulguem fomentar, bueno, aquí a Terres de l'Ebre tenim l'IDC, per tant, a lo millor seria més adequat això, no? Posar-lo en valor i, bueno, pues això, centralitzar allí tots aquests
problemes o problemes que hi ha en Terres de l'Ebre, i per l'altra part centralitzar també les oportunitats, i així podríem avançar. Clar, per l'altra manera, doncs sembla que queda tot molt desperdigat, intentem fer òrgans de governança per a altres coses, i això aquí està. No ho sé, jo crec que necessitaria un anàlisi clar. Jo ho veig com una oportunitat per a agrupar línies de treball i recursos, sobretot, claro, i esforços, però tot en conjunt. I si no, doncs potser algun moment s'haurà de plantejar la seva continuïtat o no. Però, clar, tal com està funcionant, doncs això, ho tenim allí, i sembla que no fa el que podria fer, perquè s'estan creant o existeixen altre tipus de centres de poder, de centres, no? Organismes per altres parts, no? Bueno, jo crec que s'hauria de fer una reflexió important i decidir què volem que sigui l'IDC, i també una miqueta que volem que les Terres de l'Ebre siguessin en un futur, perquè jo penso que el moment en quant a oportunitat és bo. Administracions superiors en el tema, ho dic perquè té fons nuclear, el tema este del despoblament, però hi ha un munt de projectes així, clar, són bolets, no? Si clar, fixes, fons europeus, si fons tu europeus, ho agrupes tot, clar, i funciones tot de mirar-ho d'una mirada ampla, de dir ara el despoblament, perquè són projectes, ara el de Pagès, no? Ho fa, hosti, si tot això ho poses tot a un organisme i tot va unit i tot va en consonància, fons, sí, europeus, se treballa millor. Fons europeus. Hi ha molts de recursos per temes de, claro, de transició ecològica, temes de sostenibilitat, els fons nuclears també són una oportunitat. Vull dir que jo, per això penso que el moment és bo, però s'hauria d'aprofitar en això, no? per centralitzar-ho, anar una mica tots a una. Per altra part, aprofito ja per introduir també, per això, no? Una miqueta com a territori, que també seria el moment de que a nivell polític, pues això, ens fixéssim una miqueta més en el que ens... en el que tenim en comú i el que el territori necessita, i poguéssim tirar endavant, perquè sembla que a vegades aquestes disputes entre polítiques fan que perguéssim oportunitats, i ara estem en un moment, jo entenc que crucial i bo, i seria un bon moment per això, per posar-nos una miqueta tots d'acord per una part i per centralitzar-ho tot en un lloc per l'altre i poder realment aprofitar el temps, perquè això no durarà sempre, durarà el que durarà. Claro, però ara tens l'oportunitat d'estar recollint molts de fons, els fons Next Generation també, podien anar distribuïts per allí, i distribuïts, però també pensat des d'una globalitat de Terres de l'Ebre, que és el que necessitem. Parlàvem de l'IDC, que ara mateix s'encarrega, entre algunes altres coses, de la campanya de navegabilitat al riu Ebre, i ser una miqueta dolent, Manel, tu que eres expert, coneixedor de la política ampostina, com està el barco? El barco sembla que arribarà... Hosti, l'altre dia al ple van dir la data, potser era 26 de novembre, o 26 d'octubre, ara no sé, no em vaig quedar amb la data exacta. Ja no vindrà d'un mes. Ja no vindrà d'un mes, el que passa és que jo crec que... Però com vindrà al final? Vindrà per... vorejant tota la península, fins a arribar a la Ràpita, el descarregaran del barco en el que ve, el posaran en funcionament i anirà a... farà nit a del Tebre, perquè té una... té una duració de... les bateries tenen una duració del que tenen. Farà tota la volta al delta, delta, i entrarà pel riu. Entrarà al port de la Ràpita o al port dels Alfacs? Port de la Ràpita. Port de la Ràpita. Descarregaran al port de la Ràpita, que jo sàpiga. I entraran, i faran nit a Sant Jaume i anar a cavallí. Què trobes, Castor? Entrarà bé per la bocana del riu? Bueno, no ho sé, és el que ara quan m'ho estava Manel explicant pensava. Si encara hauran de dragar. Sobretot que entres, si surten amb problemes de dragatge i no pot entrar per la bocana del riu, ja m'ha bocat. Sí. I antes farà res d'això. S'ha estat discutint molt si el tiraven des d'un pont d'autopista, pel transport terrestre, o si venia de qualsevol altra manera. El que passa és que jo crec que aquí doncs bueno, també aquest any passat era un any electoral i feia falta il·lusió i feia falta un cop d'efecte, i el barco ho era i volia ser aprofitat per això, i s'ha anunciat 25 vegades que arribava, s'ha anunciat 25 vegades, certes o no, però s'ha anunciat 25 vegades que estava aquí. Jo, la bona fe d'Adam de dir ja està el barco carregat, està venint en autobús, això... hi ha una piulada així, hi ha un post de Facebook que ja està
a la góndola i està venint. I resulta que van tindre que pegar mitja volta, que és una cosa que t'hi pots trobar. Però, al final, qui fa el transport és una empresa que el té que portar. Vull dir, li surti que per 5 o li surti que per 10. Jo només puc afegir que aquest estiu vaig estar a Santander, que vaig veure, diguéssim... No vaig anar a veure el barco d'Amposta, però sí que vaig veure el barco que va per la bahia de Santander, que és igual, no? A mi no em va semblar tan gran, vull dir, trobo que per carretera se porten coses tan o més grans que este barco, i sí que és cert que a l'autopista A68, que és la que crec que baixa de Santander, Reynosa cap a Palència i Burgos, en la A8, que és la que cruza, ahir sí que a l'escalèstric de Torrelavega hi havia obres, estaven fent obres de connexió i a lo millor són aquestes les obres, perquè algun lloc havia de baixar. Sí. Crec que tenia el permís per a baixar, però es van trobar que s'havien retrasat 2 o 3 dies i antes ja no va poder baixar perquè començaven les obres. Bueno, suposo que deuen ser certes les dificultats per arribar, no poso en dubte. Jo només puc assegurar aquestes dues coses. Ja. I que ahir al nord vaig menjar molt. Però m'agradaria posar una miqueta en valor també que és una bona iniciativa, sí, que és una bona proposta, que a nivell turístic al Delta necessitem coses d'estes, i bueno, ojalà tot sortigui, vull dir, acabi arribant un punt de millor, sí. Sortigui tot bé, i bueno, pues un punt més, no?, de dinamització de la zona, això, no? I això és lo important. Que surten dificultats pel tema del transport, això, segur, ja dic, me venia al cap quan tu dius, bueno, entrar pel riu, bueno, que tinguis en sort, i clar, és un altre problema, a lo millor, però clar, suposo que els tècnics... És un catamarà petit... Bueno, suposo que si van els barquets de les golondrines, suposo que sí, el que passa que, clar, jo, en principi, sense saber el calat que té, ni el gran que és, ni res, penses, home, si hagués pogut arribar en camió ni a directe al riu i no cal que vagi, no cal que entre per allà, millor, però, bueno, segurament que ho he dit així perquè deu ser més viable, i suposem que tot sortirà bé i entrarà, tampoc és tan difícil, si s'ha de moure una mica d'arena perquè pugui entrar, o que sí, s'acabarà solucionant, no? Però, bueno, jo crec que la iniciativa és bona i al final ens hem de quedar en això, no?, en que, bueno, una mica el que dèiem abans, no?, estos fons Next Generation, per temes turístics, això, aprofitar-los, fer coses d'estes al territori per treballar i per moure-nos a nivell turístic i anar potenciant la zona. El barco de Tortosà, vull dir, funciona i funciona bé i el fan anar amunt i avall, no? El Sirgador. Sirgador, perdona, em sortia el nom. Doncs, bueno, este serà un altre atractiu, que el faran, hi haurà unes certes rutes i tal. Jo crec que jo perquè ho veia com un tema molt electoralista, no? També, i com es feien els anuncis. Jo crec que és una bona eina, no la descarto per a res, i a més que va vinculat a altres coses, però crec que en aquest cas aquí s'ha fallat en la comunicació de quan ve, quan no ve, tal, no? S'ha sigut molt inflatista en aquest aspecte quan no tocava. En qualsevol cas, este vaixell i qualsevol altre projecte, al final, com deia aquell, que tot siga per a bé. Que tot siga per a bé. Fins aquí el programa d'esta setmana. Esperem que els temes els hagin agradat i agraïm la participació avui de Joan Castor Gonell i de Manel Macià. Moltes gràcies als dos. Gràcies a vosaltres. I nosaltres ens tornem a veure la setmana que ve. Gràcies per la confiança i fins la pròxima.